s'ha agafat com un petit negociat on hi ha uns polítics que van dient, a més, que han de ser sobirans, i no sabeu cap sobirania per enlloc, però ni se sospita per on. I després això s'ha introduït a la cosa espanyola va a la seva. Espanya sí que donen a l'Estat grans premis, tenen grans institucions culturals. No, a Espanya funciona tot això, és a dir, aquí ens en riem d'Espanya, i mira, i aquí estan, funcionen i ho tenen tot. Bé, aquí l'escriptor català està dins un ambient i no m'agrada queixar-me, perquè jo estic content de com me van les coses, té lectors, vull dir, aquí continuem que cadascú s'ha d'espavilar a casa seva, si no, és a dir, la cosa pública no va. No va, és a dir, és anar a la subsistència. Quan jo i qualsevol creador, un pintor, el que sigui, un empresari mateix, ets comparable a un dels primers del món o te quedes trencat. Però, atenció, la política catalana, la seva força està, en la llodriguereta. No, si surt de la llodriguereta, li peguen cop al nas i se torna a posar, saps? Com una bestioleta d'aquestes, que és molt agradable, la toques, són suaus, saps? I està molt bé. Però necessita per subsistir la llodriguereta. És a dir, es queixen d'Espanya, si no fos per Espanya que els dividia la llodriguereta, haurien de sortir a guanyar-se la vida. Això seria difícil.